I com us deia, aquí tenim la ceba ja rosada. El que farem ara, abans de ficar la farina, apaguem el foc per fer arròs i així no tindreu problemes de bruns i tal. Vale? Ja està doradeta, no cremada, sinó doradeta, i fiquem tota la farina de coc. Tenim que fer un arròs, R-O-U-X, s'escriu en francès. És el que fan les mares amb la beixamel. Vale? De moment hem ficat 1 quilo, la mateixa margarina te dirà el que te falta per la quantitat que farem, vale? I llavors, en recordeu-se, sí, el dia que feu croquetes, en recordeu-se no posar-se roba negra, perquè si no acabareu tot enfarinat. Bé, està encara suau, té que estar una mica dura. Ficarem mig quilo més, 1 quilo i mig en total he posat, pels 4 litres i mig que hem fet de llet, aproximadament. Nada, lo barregem bé, no té que quedar res de blanc. I quan estigui tot ben barrejat, ficarem una mica de la llet freda perquè no facin grumolls. D'acord? Veieu que ja no queda quasi gairebé res de blanc, ha agafat bé i està dura. Això l'arròs està ben dura, d'acord? Mira, ni s'ha enganxat ni res, està sense enganxar ni res. Vale? Llavors ara, per acabar-ho de lligar, ja no es veu res de blanc, ho veieu? Fiquem una ampolla ja de llet freda abans d'engegar el foc, abans d'engegar el foc. Llavors, l'acabarem de remenar bé, lligar-ho bé, en fred, sempre en fred. I avui us ensenyaré els dos mètodes que hi ha. Una, amb el pernil tallat, que li ficarem ara quan estigui feta la massa, i després la resta de llet l'he ficat ja amb la sal, pebre, nou moscada i una mica més de pernil ben picadet. Així trobarem trossets i també trobarem una mica més fi, la massa. Continuem lligant-la, fins que no estigui tot ben compactat. En fred, no tingui el foc engegat. I la llet que afegirem també amb el pernil ja picat amb la màquina, que l'he passat perquè quedi ben fina, a poc l'anirem afegint. Has vist com s'ha dissolt una mica l'arròs amb la llet freda? Vale. Ara ja podrem engegar el foc. Engeguem el foc a mínim per anar treballant bé. Clar, a casa, com feu poques quantitats, llavors, clar, de seguida s'escalfarà. Hem ficat la meitat de la llet amb el pernil picat. L'altre pernil encara no el ficarem més tard. I una vegada que estigui feta la massa, llavors, després, ja ho veureu a l'altre vídeo, en el qual la ficarem en 2 plàstics perquè refredi bé, en fi, ja ho explicarem tot. Sobretot, després a l'hora de fer croquetes, no poseu roba negra, que us quedareu ben blancs. Veieu com en fred se va dissolent l'arròs? I això té que bullir, té que arrencar a bullir al mig. Sempre que feu bullir qualsevol menjar, qualsevol tipus de guisat que vulgueu, sempre té que bullir al mig, perquè el primer que farà sempre és bullir al voltant. Però això no vol dir que hagi agafat la temperatura que ha agafat. Només quan arriba al mig vol dir que ha passat de 60 graus. Si no cal tampoc termòmetre ni coses rares. Està tot inventat. Jo soc de cuina de base, de tota la vida, i aquestes coses, m'explico, no hi ha que tindre un màster. Simplement són petits trucos que saps que ha arribat a la temperatura perfecta perquè ja no tinguis cap perill de que es faci malbé o res. Ara té que bullir. A casa, si feu 1 litre de llet, de seguida us bullirà i començarà a espessir. Veieu que només que he picat aquí el pernil, així quedarà una mica més fina, però també l'afegiré un altre pernil perquè es vegi pernil, clar. I si la voleu fer de bacallà, si la voleu fer d'espàrrec, de bolets, de salmó, de gambes, sempre és la mateixa base. L'únic que teniu que afegir-li el que voleu fer.
de pollastre, etcètera, etcètera. Pugem una miqueta al foc, perquè arranqui bé, perquè com és fred arranca una mica, li costa una mica arrencar, perdó. Però baixarem de seguida, Clar, aquesta cuina és industrial, a casa teniu una cuina més petita, però sempre utilitzeu en tot cas el foc més gran, vale? I aneu jugant amb el mínim i el màxim. Això comença a espessir, comença a espessir, comença a espessir, comença a espessir. Clar, jo aquí tinc que fer quantitat perquè aquesta és pel cap de setmana. Perquè, clar, la gent se les menja, pues, al bufet lliure les encanta a la gent menjar-se les croquetes. I als nens també els agraden. Mentre els agradin als nens, anem bé. El dia que no els agradin les croquetes als nens, malament rai. Pebre, li he ficat un polsim de pebre, I nou moscada també. I la sal una miqueta més perquè és pernil salat. Igual com feu de bacallà, aneu en compte amb la sal. És millor quedar-se curt que no passar-se. Igualment sempre podeu provar la massa amb una cullera, ¿vale? I si creieu més salades, doncs més salades. Al vostre gust. Com si no li fiqueu sal. Això ja comença a espessir. Vale, això ja veig que... Veieu com va espessint la massa? És hora de ficar-li la resta de llet que tinc amb el pernil picat. Veieu? Vale. Ara ja tenim que acabar d'espessir i quan comenci a espessir llavors ficarem o gairebé quan comenci, el pernil que queda picat. Després ho volcarem en 2 plàstics, com veureu. I quan estigui freda farem les croquetes. Si és poqueta quantitat i la fiqueu al frigo, pues millor el mateix dia les podeu fer, i si no, el dia següent, no passa res. I ja veureu com les faig, és molt divertit. Sembla mentida, ja veuràs com es pesa això. Ja ho veureu. Una mica de paciència. Aquí perquè faig molta quantitat, faig gairebé 5 litres de llet. Gairebé. Sobretot per les cantonades, aneu repassant-la, saps? Perquè és on comença a enganxar primer. Això ja comença a espessir. Sempre és millor amb la llet freda, perquè si no queden grumolls. Home, si feu més litres, com jo he fet a vegades, 10 litres o 15 litres de llet, evidentment, 10 litres ja ho tinc a part, calenta. M'explico? Llavors vull de seguida. Jo crec que ja li ficarem ja la resta del pernil que tenim aquí picat, d'acord? Pum, pum. Perquè això comença ja a espessir, més ràpid. Ja acabem. De tant en tant feu així i cap a dins. La meva mare també les feia així, el que passa que ella, bueno, les feia igual, però li donava més feina. La pobra, quan feia croquetes, se tirava tot el dia fent croquetes. Ara, el dia que feien croquetes era festa major, ja veus. I ficava pernil. Bueno, aquí aproximadament l'he ficat 1 quilo. 750 grams aproximadament.
Després, si li voleu picar més, doncs al vostre gust. Ja comences que sí. Una mica el foc, que vagi fent. En aquest cas estic servint un rem, d'aquest plàstic que venen, que va molt bé. La fusta, abans se feia tot en fusta, però estava prohibida perquè deixaven estilles, i és molt millor una cosa així, un rem. Ara costa una mica més, clar, perquè faig molta quantitat, però a casa en un litre de llet no es costarà gaire. Veieu com va espessint? Veieu com va espessint tot? Ara se té que ficar, se té que bullir un punt que es tiri pets. Fa puf, puf. Això vol dir que la massa ja ha arribat al seu punt. Veieu? Una mica més. L'hem repartit aquesta massa de croquetes, la repartirem en 4 o 5 vídeos perquè podeu veure a poc i pas a pas. Veieu com espessa? Mira, veieu com va espessant? Semblava mentida, Ara se té que ficar. Puf, puf, ja ho veureu. Puf, ja comença, ja. Ai. Quina massa més bona ha sortit. Puf, has sentit? Puf. Mira al mig, mira al mig. Puf. Veieu com puf, va puf? Vol dir que la massa ja podeu apagar el foc, la deixeu un moment a la cassola abans de ficar-la als 2 plàstics que veureu en el següent vídeo. D'acord? Doncs vinga, fins ara.